sea, Canadá, que es l'illa d'aquest país, i trata sobre... És un país obrir d'Amèrica del Nord. La forma de govern és la monarquia parlamentària federal. El seu territori està organitzat en 10 províncies i 3 territoris. La seva capital és ciutat d'Ottawa. I la ciutat més poblada és Toronto. I aquí la situació de l'extrem del model subcontinental Nord-Amèrica s'estén des de l'oceà Atlàntic a l'est, l'oceà Pacífic a l'oest i cap al nord fins a l'oceà Àrtic Carpàtic. Comparteix frontera amb els Estats Units, al sud i al nord, d'oest amb el seu estat Alaska. El segon país més extens del món després de Rússia i també el més septentrional ocupat, prop de la meitat del territori d'Amèrica del Nord, Canadà. Aquí he decidit explicar sobre la capital d'Ottawa, de Canadá. Ottawa es la capital de Canadá y la cuarta ciudad más grande del país. Se sitúa al extrem sud-est de la província d'Ontario, amb la vora del riu Ottawa, que conforma la frontera entre les províncies d'Ontario i Quebec. Aquí he posat un mapa de Canadà i la bandera. Situació i expressió de Canadà. Sí, en castellano. En cuanto a extinción de Canadá, es algún país més gran del món. Per fer-se una idea de les seves dimensions, hi ha que decir que al sur de Poder podemos hacer una idea del sur también. Dimensiones, hay que decir que norte a sur se pueden recorrer 4.600 kilómetros. Y de este a oeste, algunos más de 5.500 kilómetros. El país tiene una superficie de alrededor de 10 millones de kilómetros cuadrados. Limita al norte del océano Ártico y el Atlántico, al oeste con el Pacífico y al sur con Estados Unidos a lo largo de una franja de aproximadamente de 6.000 kilómetros. I això era l'explicació sobre això, però això va ser l'explicació de això. En Canadá se puede apreciar grandes diferencias climáticas debido a su gran extensión y variada vertical al norte. La zona de Sardinas, situada al norte de la Tierra, 76 temporada obviamente helada, mientras que la costa oeste de British Columbia parece una cosita de localización. Mientras que la costa oeste mediación gracias a las temperaturas más altas, la mayoría del país tiene un clima septentrional bastante duro, por lo que realmente el 12% del territorio se dedica a la agricultura. En cambio, en el sur se pueden apreciar las 4 estaciones del año con temperaturas máximas en verano de 25 grados centígrados y en invierno mínimas de 25 grados bajo cero. Canadá está dividida administrativamente en 10 provincias: British Columbia, Alberta, Saskatchewan, Manitoba, Ontario,
Ontario, Quebec, Brunswick, Nueva Escocia, Isla del y Terranova cuenta además con 2 territorios al Yukon y 2 territorios al noroeste. La capital del país de Ottawa, provincia de Ontario, la ciudad más importante de Canadá en número de habitantes con cerca de 4 millones, Montreal con 3,9 millones, y ahora Vancouver con 1,6 millones y Ottawa y Edmonton con casi 1 millón de habitantes. O la las más con la obra de en forma de herradura o cercana a la bahía de Hudson y situada entre el oeste del Atlántico y los grandes lagos y desde el gran lago de los esclavos hasta las costas de Arabia. Población de Canadá. La población de Canadá va a 36 millones, 300 millones. Las personas a julio de 2013 que representa una alza de 1,2% respecto al julio del 2012, el que es la Croacia prevé en 400 personas. Religión de Canadá, la Catedral de San Miguel de Toronto, aunque la constitución del país establezca religión del Estado oficial, el pluralismo religioso es un parte importante. La cultura política del 77,1% canadienses se identifican como cristianos. Aquellos católicos constituyen el grupo más grande al 43,6% de la población. La denominación representante más grande es la Iglesia Unida de Canadá, el 9,5% de canadienses seguís evangélicos, baptistas, 2,4% luteranos y 4,4% restante escucharía a los altas pobres cristianos, 172 de cerca del 65 dels canadiens van declarar no tenien cap afecció religiosa i el 6,3% restant estan afiliats a les religions no cristianes, i les quals les més importants, Islam 2% i el judaïsme 1,1%. Resumir una mica, José, perquè del Estado Els idiomes de Canadà són l'anglès i el francès. De Canadà, les primeres nacions i els estimats delimitats extremes indis, esquimós, ayuda de sus estudios arqueológicos y genix confirman la presencia humana al norte del
Yukon fa 26.600 anys. I el Ontario fa 9.600 anys al poble. Són els llocs agroecològics més antics deixats dels primers habitants canadencs. Són llocs més antics. El otro era de lo mismo, pero más picando. Clima de Canadà. Durant els mesos d'estiu, juny, juliol i agost, les temperatures són de 12 o 30 graus, alternant entre dies del sol i altres de pluja. I en hiverns de desembre, gener i febrer està a 3 i fins a 25 graus sota zero. Cultura de Canadà. La cultura de Canadà ha estat influenciada per les tradicions i costums de les cultures anglesa i francesa i indígena. En tot el territori nacional es poden trobar diverses formes d'expressions culturals, lingüístiques, artístiques i musicals distintives de cada regió. Economia. I torni a riure i vaig a fora. L'economia de Canadà, com a la societat rica amb una indústria d'alta tecnologia i amb una economia amb un PIB superior al bilió de dòlars de Canadà, assembla al sistema econòmic del mercat dels Estats Units i el patró de producció i concentració després de la Segona Guerra Mundial, impressionant creixement de la indústria manufactura i la minera i el sector dels serveis han transformat a la nació d'una economia rural en els principals industrial i urbana. Vale, així ja està bé, no has parlat de tu. Perdona, en mi. Això és el mateix que aquí he posat personatges destacats de Canadà. Ella es diu Katyn, va néixer el 2 de novembre del 1961. Des de molt jove va sentir molt per la música i un dia va fer un àlbum titulat Feien Dance Promenade que va rebre molt bons crítiques. Però què és? Què és? En el 1800... Una cantant? Sí, és una cantant. I que el 1985 va rebre el Premi de Canadiense de Juno, la vocalista femenina més lluitadora. I aquest es diu... És un actor que es diu Daniel, que por lo que he vist va fer la pel·lícula de l'Hombre Aranya, no sé què, de l'Hombre... Ah, sí, aquí. Lo pone que va a ser actor en el 2004 sobre el Hombre Araña 2. Y Tracy Speedy Jackson es una joven actriz. Ella va a ser famosa y no sé de qué era porque no lo he poder tomar casa. Una artista convidada en las series, es una artista de series y después de trabajar una expresión de la serie True World, Tracy obtenía el seu primer paper preliminar en una serie en liderar l'ENEC del Stinson Marjorie Rubles, en mes de l'any del 2009. I ja sé per veure una conversa.